Quan va ser l'última vegada que vas trucar per telèfon a algú per veure com estava o dir-li que l'estimaves o que et trobaves a faltar? I parlo d'una trucada de veu, no val un WhatsApp o un missatge o un email, no. Que per què de veu? Molt fàcil. Perquè la veu transmet emoció, interès, preocupació, afecte, ganes de connectar, tot això i molt més. I si ets dels que, com jo, de vegades dubta i penses no ho sé, potser no és bon moment i molesto i nota mental, deixa que sigui l'altre el que decideixi si és bon moment o no. Si no pot, no t'ho agafarà. Jo, de vegades, fins i tot, assajo davant del mirall. Sí, com sona, com sona. Per exemple, «Uau, t'he trobat molt a faltar, feia tant que no parlàvem, com estàs?» O «Només trucava per dir-te que t'estimo molt, moltíssim». O «Avui he vist una cosa que m'ha recordat a tu i volia trucar-te per veure com estaves. Estàs bé? Va, ara practicarem junts, com si jo fos un mirall, sí, els dos junts. La. No, això no va bé. A veure, per trencar el gel. Et veig tan bé, estàs tan guapa, per exemple. No la veus, però és igual. O... no ho sé, comença a parlar tu. Jo què sé, qualsevol cosa és bona.